Univers Faller presenta el concurs de teatre faller en llengua valenciana, organitzada per Junta Central Fallera. Obra promoció. Diumenge 17 de setembre a les 9:30. Malaït sigues. Falla Josep Soto Micó, síndic Motxolí. Obra d'Antoni Ruiz Negre, dirigida per Eloisa Lapont Morales. Simnosi, la vida d'una malalta afectada de tetraplegia que compartís casa i vida amb una germana viuda i un nebot deficient psíquic i que de tant en tant rep la visita d'un metge, una veïna i la filla d'esta. Pot resultar una experiència difícil d'oblidar per a qualsevol espectador.